Molt bé. El cas que ens trobem aquí és que volem multiplicar 13 per 6. Aleshores, jo apunto 13 per 6. Si fos una multiplicació com les que hem practicat fins ara, hauríem de multiplicar 6 per 13 sencer, però clar, no sabem a la taula del 6 fins al 13. Tindríem l'opció de fer 6 vegades el 13 i sumar-ho, evidentment, però no acabaríem mai, depèn de quins valors tinguéssim. Aleshores, hi ha una forma molt senzilla de fer-ho. Primer de tot, comencem sempre per darrere i farem aquest gest a l'hora de multiplicar. D'acord? 6 per 3 sé que fan 18. Doncs com si fos una suma, poso la unitat aquí i m'enduc la desena que em sobra. Me la guardaré pel final, d'acord? Ara dius, val, ja he fet 6 per 3, però em falta encara aquesta desena d'aquí, que seria el 10 com hem vist abans. Doncs 6 per 1 fan 6, que serien els 60 en realitat. 6 per 1, 6, però em quedava una desena del 18, així que li sumo 6 per 1, 6, més 1, 7. I ja tinc el resultat. 78 centímetres quadrats són el que fa d'àrea al meu rectangle.